Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Em diuen Andreu Banyuls, de Gandia. Vaig nàixer el 18 de març del 42, tinc uns quants anys ja, i en fi, així estem per a contestar qualsevol cosa que pregunten. Uh-huh. Molt bé, Andreu, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I vaig a, no, ja que diu vostè, no, que fa uns quants anys que, diguem, està bregant, sí, i pegant voltes per este món, podríem començar, no, este repàs històric allà per final dels anys 70, en este mateix país, en Gandia concretament, i podem parlar, no, d'aquesta època d'un règim decimonònic i carpetobetònic que desapareixia i d'unes esperances que naixien. Sí, a veure, jo la primera aproximació que vaig tenir a la política va ser afiliar-me al Partit Socialista del País Valencià abans de que es juntaren al PSOE. Uh-huh. Va ser l'època en què havia anat a eleccions i havia perdut, i jo, ignorant de mi, dic, bueno, pues, anem a ajudar-los, i em vaig afiliar. El problema és que al cap de 2 o 3 mesos es va juntar en el PSOE i em vaig tornar a quedar fora perquè no volia estar en un partit estatal. A part d'això, allí en Gandia donava una circumstància, i és que en un moment determinat les primeres municipals que vingueren vam estar en converses per fer una llista única, però al final no va ser possible i es van presentar 2 llistes. Esquerra Unida d'allí de Gandia, que no és l'Esquerra Unida d'ara, i el Partit Nacionalista del País Valencià, que és on jo em vaig afiliar per fi. En realitat, tinc que dir que ells tragueren 2 regidors i nosaltres no traguerem res. Uh-huh. El que passa és que hi havia molt bona relació personal i vam veure que valia la pena treballar junts, i al cap d'uns mesos s'ajuntarem ja tots. Uh-huh. Aquella Esquerra Unida, no?, que estava Paco Candela, diríem que era una espècie de... Sí. Es deia Esquerra Unida perquè seria més paregut a lo que ara seria l'Esquerra Independentista, no? Més el pesant, sí, i aquestes coses. Allí el cap de llista va ser Paco Candela i el segon de la llista era Cebrià Molinero. Uh-huh. Els dos eren abogats laboralistes, treballaven junts, tenien un despatx junts, i, bueno, i Cebrià encara està molt bé, jo em relaciono amb ell molt. Paco va faltar ja fa un parell d'anys o tres. Uh-huh. I d'altra banda, està la teva formació política, que era el PNPB, Partit Nacionalista del País Valencià, que per resumir-ho era tota aquella gent que vos havíeu quedat despenjats en el moment en què els partits acaben en àmbit estatal, no? Sí, Paco Burguera, que caldrà parlar molt d'ell. Sí. Impulseu el que seria un reagrupament, no? Sí. A veure, Paco Burguera havia estat en la UCD, però no com a UCD, perquè entonces era una coalició, sinó com el Partit Liberal del País Valencià. Va eixir de diputat a Madrid, i una vegada es van acabar les eleccions, Suárez va reunir a tots els caps, diguem, de partits menuts, i va dir que la UCD tenia que ser un partit únic, no podia ser una coalició. I aleshores Paco se'n va eixir de la UCD i es va quedar al grup mixte. Després, quan vam començar a treballar sobre el tema de l'Estatut del País Valencià, ja pràcticament va haver una ruptura total de relació en Suárez i companyia, perquè ell estava en contra de lo que estava fent-se. I és quan ja vingué al País Valencià a treballar i va començar a plantejar la possibilitat i l'interès que ell tenia de tindre un partit nacionalista. Es van conèixer i a partir d'allí, pràcticament l'any 78, crec que va ser, es va legalitzar el PNPB, i a l'any 79 ja n'hi havia eleccions, o sigui, vam estar 6 mesos sense, diguem, sense una activitat concreta, sinó simplement intentant créixer, intentar buscar gent, i l'any 79 anàrem a les eleccions. Aquestes eleccions van ser un fracàs per al nacionalisme, van traure, no, van ser 12 o 13 mil vots, i es van presentar a soles en la província de València perquè no teníem estructura per a presentar-nos en tot el país. I, bueno, quan s'acaben aquestes eleccions és quan de veres comença a treballar-se en el tema de, bueno, de construir un partit normal en una estructura ja més territorial, en una ideologia més concretada, es fa un congrés, i ahir comença a treballar-se tot. I al mateix temps
en aquells moments, en el País Valencià, hi havia molta gent d'esquerres més radical, més que més radical, més d'esquerres que la gent que estava en el PNPB, procedia molt d'ella, del Partit Comunista, que allí s'havia produït també moltes dificultats en el centralisme democràtic dels comunistes. I allí estaven Doro Balaguer, estava Ernest García, que havia sigut secretari general del País Valencià del Partit Comunista, i Ernest crec que el van expulsar, el Doro se'n va eixir. Sí, després l'expulsaren perquè el tingueren també al programa. Aixina, sí. I el van expulsar perquè, està llegint-ho, el van expulsar perquè ell va donar recolzament a una xerrada que va fer un líder basc del Partit Comunista que ja havia estat expulsat i vingué a València i ell li va donar... va recolzar, el va replegar i allí crec que hi haveren 100 i escaig expulsions del PC per aquest tema. Per, diguem, entre cometes nacionalistes, perquè aquell sí, líder que era sí, el del Sundi... Sí, aquest grup era tot nacionalista. Era... I independentment d'aquest grup del Partit Comunista, després n'hi ha un altre grup, tal vegada més menut, però que ha tingut també molta influència dins del que després seria l'UPB, que és un grup procedent del SAN, que ahir la persona més coneguda és José Luis Blasco. I, bueno, aquestes persones estaven començant a voler construir també una alternativa d'esquerres. Vicent Ventura estava acompanyant-los, diguem, en el projecte, però crec que mai va ser militant, sinó que estava ajudant-los, com tantes coses que feia Ventura, no? I bueno, de cara a les properes eleccions, nosaltres, a veure, després dels resultats electorals que vam tindre en el PNPB, vam veure que aquest país, si anàvem a soles, no n'hi havia res a fer a nivell electoral. I aleshores estàvem disposats a establir conversacions i arribar a acords en altres forces nacionalistes si les hi haven. No estaven organitzades en aquest moment, però possiblement perquè nosaltres llançàvem missatges d'intentar la unitat, van acabar organitzant-se i vam començar unes converses per tal d'anar tots junts. Estem parlant llavors de les eleccions del 82. Ahir estem ja parlant del 82. Sí. Cap al 83, que serien les primeres sí, a les Corts Valencianes. Perquè m'ho he notat perquè, clar, el tema de dates i d'això és complicat, però... Sí. Bueno, primer tinguérem, a veure, per explicar-te un poc coses que han sigut puntualment importants, després a la llarga no tenen importància, però en desembre del 79, en el Congrés Eixer, en el partit s'havia fet una espècie d'executiva provisional, no? Burguera era secretari general i Jesús Puig, el que va ser alcalde de la Font, era el president del partit. I aleshores ahir es va crear una primera disputa perquè Burguera era partidari de que es buscarà un acord de tots els nacionalistes. I Jesús Puig tenia una idea més concreta i és que volia que el PNPB es declarara socialista. Clar, això en realitat no és que no volguera ningú, és que era molt difícil d'aconseguir perquè en el PNPB hi havia gent d'UDPB, hi havia gent independent, el mateix volguera venir del Partit Liberal, clar, possiblement no estaven d'acord. Va haver polèmica i al final Jesús Puig se ho va deixar i es va deixar el PNPB. Uns mesos després va entrar al PSOE. Jo no he sabut mai si és que, donat el resultat electoral, va dir, bueno, jo així no n'hi ha camí, vaig a buscar un altre camí, o que realment volia que el partit es declarara socialista, dona igual. El ben cert era això, que ell va seguir un altre camí, ha tingut sort, o ha tingut valua, i crec que va ser senador o una cosa així en el PSOE. Bé, i després ja ve el que tu dius, en l'any 82... comencen ja les converses més en sèrio en aquesta gent que havia muntat l'agrupament d'esquerres del País Valencià i a les properes es presentem ja com una coalició. Crec que es deia Coalició Electoral Unitat del Poble Valencià, una cosa així. El tema és que en aquestes eleccions, en principi, tenien que haver sigut el PNPB, Agrupament d'Esquerres i Esquerra Unida del País Valencià, els mateixos que parlàvem antes de Gandia, però que sí eren grups independents que hi havia en Xàtiva, en Castelló de la Plana, en Gandia també. El que passa és que, clar, veient els discursos que dia cada partit, veus que la diferència del PNPB a Esquerra Unida era molt gran. I en un moment determinat Esquerra Unida va fer alguna cosa com un veto a que Burguera encapçalara la llista. I com això no va poder ser, doncs, ells no van participar en aquestes eleccions concretament. Anàrem a eleccions i va entrar un resultat relativament fluix també. A pesar d'anar més junts i tal, no va ser un èxit. I entonces ja sí que es plantegem, bueno, què fem? Estem en un moment de crispació i de no saber com continuar.
I això va coincidir en que Burguera, després d'aquestes dues eleccions i veient Esquerra Unida la postura que prenia i que en ell era impossible fer una coalició tots junts, va prendre la decisió de retirar-se. I es va retirar. Entonces, Esquerra Unida es va integrar també, però no tota Esquerra Unida, perquè hi havia una part que de ninguna manera va voler. I entonces el que van vindre són la gent d'Esquerra Unida que era més nacionalista. I en això és el que es va constituir la Unitat del Poble Valencià ja com una primer coalició i després hi ha un partit polític. Estem parlant ja de les primeres eleccions autonòmiques. Sí. I ve el que serà una constant en pràcticament 20 anys, que és resultar superiors al 3% dels vots. Sí, aquest és el problema més gros que ha tingut sempre el nacionalista, perquè nosaltres, igual en Unitat del Poble Valencià que en el bloc nacionalista del País Valencià, hem tret moltes vegades el 4 i pico, quasi el 5, però no hem arribat al 5. Entonces, arribava un moment que estaves 4 anys treballant, esforçant-te per fer una estructura i tal, i després arribava la llei i te prohibia arribar. Va haver un moment que inclús vam arribar a tindre 100.000 vots que no van estar representats. 100.000 persones valencianes que no, com si no existiren igual. Això és un tema que encara està pendent. Això no s'ha solucionat encara. Segueix estant el 5%. Sé que està ara en comissió de les Corts i tal per tal de donar una solució, però no està clar encara. I de fet és un militant del bloc, Fran Ferri, que està, diguem, duent aquest tema. Sí, sí, sí. Ell i està l'alcalde de Tavernes també. En fi, hi ha una comissió formada i estan treballant d'aquest tema, clar. Jo no sé si ho solucionaran abans de les eleccions que ve, que no és que tinga res que veure, però és que ja és hora, després de 40 anys quasi, que siguem com una altra autonomia normal, que no... Si vol, ara podem, no? Perquè sí, sí. Hem estat analitzant potser el que serien les contradiccions dins del món nacionalista que volia aplegar el PNPB entre allò que era el PNPB i els altres grups, diguem, més a l'esquerra. Més o menys, aquestes contradiccions com... Jo crec que s'ha anat avançant cap a una esquerra no clàssica, on està contemplat l'ecologisme, el feminisme, l'antimilitarisme, en fi, tot això avui té un pes important des de lo que avui és Compromís, però bueno, del bloc concretament. I això ha sigut una evolució, no s'ha aconseguit en un dia, perquè hi havia un altre problema també, i és que en un moment determinat nosaltres vam estar en l'època de la batalla de València i vam patir de tot, perquè nosaltres érem els malos de la pel·lícula. I n'hi havia una cosa que al principi estava clar, i és que el tema dels Països Catalans, molta gent estava molt convençuda de que això estava claríssim, era la teoria de Fuster, i això ha anat evolucionant també d'alguna manera. Clar, estem parlant de 40 anys, en 40 anys passen moltes coses, passa molta gent, i uns van influint en altres, i al final les coses evolucionen. Jo crec que avui està molt clar que el nostre nacionalisme està arrelat i es refereix al País Valencià. I això ha sigut una evolució, també. Podríem dir, no, que una d'aquestes persones que en un moment donant entraria i faria, no, donaria nous punts de vista seria Vicent Franc, que també comença en el PNPB, sí. I apareix i desapareix un poc. Vicent Franc va haver un moment quan Burguera dimitix, jo era secretari d'organització de l'executiva, i estàvem a 6 mesos d'eleccions municipals. I entonces, és que estàvem allà en l'executiva i vam dir, bueno, alguna cosa tenim que fer. I entonces vam proposar que fos secretari general hasta les eleccions, després de les eleccions faríem un congrés, el que era president del Consell, que era Paco Aues, que és un professor de Sagunt. Però ell, per motius personals i tal, va explicar, no va poder. I aleshores en l'executiva vam decidir que l'executiva anava a tirar endavant i anava a fer-ho. I entonces jo vaig estar de secretari general aixòs 6 mesos. Clar, anarem a eleccions, érem municipal, va entrar un resultat relativament digne on ens presentàvem, i entonces, després venia un congrés. I a aquest congrés Vicent Franc volia presentar-se. Va estar parlant amb mi, va estar intentant convèncer-me de que ell podia ser el secretari general, jo seria el secretari d'organització i tal, però clar, hi havia un problema, i és que no era un problema de persones, era un problema d'idees. Les idees de Vicent Franc, acertades o no, això és independent, érem més buscar una tercera via de comunicació i aproximació a la gent menys fusteriana, i tant és així que després, en un moment determinat, ell estigué intentant lo de l'Operació Roca, que era un partit a nivell estatal. Sí, el Partit Reformista Democràtic. El Partit Reformista Estatal. Total, que no ens ficarem d'acord, i mesos abans, dies abans o setmanes abans del Congrés va dimitir del partit. O sigui, va veure que no anava a ser ell secretari general, i va dimitir. Clar, en qualsevol partit, jo crec que no és ninguna...
no és ninguna novetat dir que l'aparato té molt de poder. I que allí, en aquest moment, l'aparato era l'executiva que estàvem davant d'unes eleccions i Joan Mosella. I quan veiem que una altra persona vol entrar, ens pareix molt bé, però en les nostres idees, si té que ser les idees d'ella, hi ha que discutir-ho. I Vicent no... Vam fer alguns articles en premsa, tant ell com jo i tal, i al final es va retirar. Després ella ha tingut el camí eixe de la tercera via, l'ha treballat molt. Per exemple, més abans, al cap d'uns anys, en un moment determinat, per pactar en Esquerra Unida, tinguérem un problema en una part de la militància d'UPB i es va crear el Partit Valencià Nacionalista, que la presidenta va ser Pepa Chesa, d'Oliva. I Vicent estava, no estava militant ahir, però estava recolzant-los, o sigui, estava en eixa línia. Per lo demés, sí, una altra persona que va tindre un paper en aixòs anys primers important va ser José Luis Albiñana, perquè Albiñana va entrar de vicesecretari general. O sigui, quan Burguera se ho deixa, ell era vicesecretari general. I entonces entre jo de secretari general i ell continua el vicesecretari general. Jo li proposo que siga ell el secretari, però ell diu que no, que jo siga i que ell seria vicesecretari general. Per què després no ha continuat? Doncs bé, t'ho compte, perquè en un moment determinat, quan ja parlem de fer la unitat del poble valencià, ja hem negociat en l'agrupament d'esquerres i demés, hi ha un moment que li diguem, escolta, Josep Lluís, tu queda't així en el partit, que a la propera vegada que hi hagi eleccions tu eres el catalista ideal, no, ja no tenim ni que discutir-ho, però l'executiva volem que sigui una cosa consensuada de tots, on no n'hi hagi que un líder carismàtic, perquè no és el que volem, no estem buscant això. I parlant i parlant, però bueno, ell no es va quedar molt tranquil, però bueno, no li agradava massa, ell volia haver estat en l'executiva, però es va continuar estant. El que passa és que al cap d'uns mesos, poc a poc, el xic pues, no se'l va deixar. Jo, no sé, he tingut mala sort perquè ell va fer un treball molt important en el tema de l'Estatut i ni li ho va reconèixer al PSOE ni li ho ha reconegut pràcticament quasi ningú. Bé, nosaltres sí, perquè el convidarem a vindre, però vaja, sí. En això ha quedat tot. Sí. Bueno, però això és el que va ser fins que es va fer la unitat del poble valencià, més o menys. Jo vaig estar, això, per 6 mesos després va passar una altra cosa curiosa que el conte. Vam estar 6 mesos fins a les eleccions i després vam començar a treballar i vingué el tema de l'aproximació definitiva a l'agrupament d'esquerres per a fer la unitat. I nosaltres fèrem un congrés per a discutir això. Entonces vam fer una ponència proposant continuar en la unitat i anar més allà de la coalició i tal. I va haver una esmena a la ponència ideològica o estratègica que era de Joan Senent. I aquesta esmena anava en contra d'aquesta idea. I no és que anava en contra, sinó que va guanyar per un vot. Jo defensava la proposta oficial i ell la contrària, i va guanyar ell per un vot. Ho va fer molt bé i va guanyar per un vot. Sí que és cert... Més o menys podria explicar-nos, perquè també sí. L'hem entrevistat i ell no ens ho va contar, exactament en què consistia la seva proposta? La meva o la de l'executiva que en aquest moment estàvem consistia en continuar el procés en unitat del poble valencià, tornar-se a presentar en eleccions en ells i bueno, anar fins on poguérem, depenia de com es comportarà cada un i les exigències que foren uns o altres, però que creiem que no, a soles el PNPB no tenia camí, tenia que buscar més coses. I la prova és que el nacionalisme, des del principi, sempre ha buscat ampliar horitzons. No vull quedar-se mai tancat perquè bueno, és l'últim que es faltava ja. I ell, per contrari, era partidari de mantindre un poc l'essència del PNPB, les idees inicials, i diria que sí, que ell reconeixia que, per exemple, que els mitjans de comunicació, pues, un partit com el nostre no acaba d'arribar i no tenia presència pública, però ell diria que això era un problema d'adivinar els temes que havia que tractar i demés. Després, en el tema econòmic, també m'ha dit, però escolta, és que no hi ha prou economia en els militars que són per això tirar endavant. I l'opinió d'ell és que, bueno, que això és així, però que si fem un tipus de projecte i un tipus de partit que puga tindre èxit el dia demà, molta gent es comprometrà. En fi, jo crec que va fer una ponència, una esmena molt positiva, però molt alegre, molt poc realista. Però, bueno, en política això es fa moltes vegades, no és que estigui criticant, simplement que jo ho veig així. I jo, pel contrari, possiblement em vaig equivocar, vaig fer una ponència el més realista possible. Clar, és que no és el mateix oposar-te a una cosa que estar tu manant, és que dir la veritat, perquè si no després tot t'ixa la cara. I clar, ahir som vam tindre, jo vaig tindre un error i em va guanyar l'esmena. També he de dir una cosa per aclarir del tot.
Això es va fer, crec que va ser el dissabte, quan quedaven 50 o 60 delegats només. El dia següent era la presentació de l'executiva. O sigui, la presentació en el sentit de l'elecció de l'executiva. I això ja estava el saló ple. Aleshores, ahir jo vaig dir que em presentava l'executiva pel secretari general, però que em presentava per seguir en la unitat, a pesar que la gent que votava el que volguera, però que jo anava a fer-ho. I entonces vaig guanyar per 61 vots a 38. I la diferència no va ser un vot, ja sé que la majoria o bé que creien en la idea o bé que creien en les persones, me dona el mateix, el ben cert és que van guanyar i a partir d'ahir... I Joan mai ha reclamat dir, no, és que la, van guanyar-la, no, ell es va portar com un senyor, va comprendre que el dia següent, dient que anàvem a fer això, es va guanyar i que per tant ho acceptava, no veia problemes. Crec jo, vamos, el que tinc entès. I ahir sí que sí, ja venen aquestes eleccions del 83, sí. La UPB ja naixia, però naixia al principi com a coalició, diguem, això és lògic, 60.000 vots que, entre cometes, no servien per a res, però sí que servien per a molt perquè se creixia. Claro, se creixia molt, perquè nosaltres el més que havíem tret eren 20 i pico mil, o sigui que passar a 60.000 era molt. I en aquest sentit te donava l'esperança de que estàvem en el camí, no volies dir que havies arribat a ningú lloc, però estaves en el camí. Clar, de totes maneres, estava el problema del 5%, i arriba un moment en què nosaltres, no sé si va a aquestes eleccions o les següents, veiem que no arribem, i Esquerra Unida li passa el mateix. Sempre havia estat en les institucions, però arriba un moment que es presenta a les generals, i no arriba a treure el 5% de tot el país. I es dona compte de que les properes autonòmiques, si li passa el mateix, no entra. I entonces comencem converses en Esquerra Unida. És el que el dia abans, és que el nacionalisme no ha parat d'intentar sumar, perquè si no, no era suficient. Es comença a tenir conversa en Esquerra Unida i arriba un moment que, bueno, arribem a un acord i per a aprovar aquest acord fem unes assemblees dins del bloc i n'hi ha molta contestació, això és la veritat. N'hi ha molta contestació, però al final n'hi ha una majoria justa, però majoria, que diu que és precís fer-ho i tal. Anem com a coalició, no es tracta de fer un partit, simplement d'intentar sumar uns i altres i eixir els dos. I aleshores anem a eleccions i no recordo ara els vots que tragueren, però sé que Esquerra Unida va traure 4 diputats i nosaltres 2. De nosaltres va eixir Pere Major per València i Aureli Ferrando per Castelló. Ells estigueren 4 anys en el Parlament. I jo sí que tinc que dir una cosa perquè és una vivència que des d'entonces la recordo i és que Pere Major estava, diguem, dirigint des del despatx tot el dia allí treballant, no? I independentment de que podia tindre el meu un alliberat o dos en ell, però ell era, diguem, l'ànima de la unitat. I jo vaig notar, quan anaren al Parlament, que es quedava buit el partit. O sigui, això no és una cosa que no comentava ni res, però jo que estava molt directament implicat, estava en l'executiva també de la unitat i tal, i veia que no, que allò no, que aquest sistema no em convencia a mi, perquè buscàvem l'institucional i quan anàvem a l'institucional ens dedicàvem a gestionar ja el tema de lleis i el tema de propostes i tal, però el partit no avançava. El ben cert és que al cap d'uns mesos es va produir un trencament, per lo menos funcional, dins del grup que s'havia creat i els dos diputats nostres passaren al grup mixte. I així acabaren la legislatura. I bueno, entonces anarem a un congrés i en aquest congrés nosaltres, quan dic nosaltres, parla executiva, Pere Major i demés, tornàvem a insistir en la conveniència de, a pesar d'haver trencat el grup parlamentari, de tornar a relacionar-se en Esquerra Unida per intentar sumar. I entonces la gent que havia estat en contra del pacte la primera vegada havia format una plataforma que es deia Assemblea del Musafes, i va fer una esmena a la totalitat de la proposta nostra. Per cert, que crec que la defensava Paco de Besa d'Oliva, crec. I el que defensava la ponència era Ernest García. I, bueno, el ben cert és que va guanyar la direcció, van guanyar nosaltres, i ells ja van comprendre que ells no estaven a gust allí perquè anàvem a travegar el tema d'Esquerra Unida, i entonces es van separar i van muntar el PBN. A més, curiosament, nosaltres intentàrem establir converses en Esquerra Unida, es comprometèrem a no trencar el grup mixt en les properes eleccions, acceptàrem inclús
perquè encara no s'havia acabat la legislatura, acceptaren tornar a formar-lo perquè estaven els diputats al Parlament, però Esquerra Unida es veu que va interpretar que no, que les circumstàncies ja no estan igual, o havien quedat molt calents en nosaltres per el que havia passat. El ben cert és que no ho lideren. Digue'm que entre els negociadors d'Esquerra Unida en esta nova intentona estava gent que ara és companya de Compromís, no? Pues no ho sé, perquè no. És que és el que... No, no, perquè allò era més prompte. Bueno, pot ser, a veure, pot ser que Mollà sí que estiguera. Mollà sí. La que no estaria és Mònica. Ja, clar, és més jove. És més jove. Mollà sí. Mollà sí, perquè a més Mollà havia sigut de diputat. Sí, exacte. Bé, aleshores nosaltres... ahir passen dos o tres anys i com en Esquerra Unida no han fet res, arriba un moment que intentem crear una altra plataforma que en principi no tenia ni nom, però s'acostem a treballar al PBN, a la gent de Pepa Xessa. Jo vaig estar fa una setmana en ella parlant-ho i diu, no, és que no n'hi havia puesto per dos partits nacionalistes, o sigui, no podia ser. Ells havien arribat a presentar-se a les municipals en 10 o 12 ajuntaments. Mai es van presentar a autonòmiques, mai es van presentar a generals perquè no tenien infraestructura. A mi em va passar quan el PNPB i després ells els ha passat també. Perquè, clar, ells damunt tenien el problema de que anar on anàrem estaven nosaltres ja. Entonces era molt difícil fer col·lectius. Podien fer una persona solta i tal, però fer un col·lectiu era molt difícil. I entonces entrarem en converses i va haver un moment en què aconseguirem arribar a un acord per presentar-nos com a UPB-Bloc Nacionalista, crec que era Xina. I ahir també es van acostar alguns col·lectius i algun partit local o comarcal, que hi havia no massa, però hi havia alguna cosa, i es van presentar eleccions. El que passa és que passa com al principi en la UPB. Al final el resultat va ser... Quedar-se igual, no? No arribaves al 5%, el problema sempre era això. Perquè ahir el bloc sí que trau el 4 i pico i el 4 i pico, o sigui, has atalantat en vots. Després hi va haver un acord en Valencians pel canvi i crec que va anar de cap de llista Quico Mira. I, sí, això ja va ser un poc més tard, no? Però vamos, quan anant ell de cap de llista crec que t'agraden 100.000 vots, que és quan el dia jo abans que no arribàrem a entrar al Parlament i 100.000 valencians es van quedar sense representació. Bueno, i continua la cosa aixina hasta que entonces sí que ve la nova aproximació i el nou pacte en Esquerra Unida. En Esquerra Unida tornarem a fer un acord. Ahir ja estava Mònica Oltra en la llista per eixir. Nosaltres, en aquest moment, crec que ja estava Enric Morera de secretari general. Sí, perquè Paco diu, Pere Major, hi ha un moment que s'ho deixa, es fa un congrés i ahir... a veure, jo i la gent que havíem estat fins a aquest moment en executives i tal, recolzem Enric Morera. Però n'hi havia una altra gent que en fi, el que volia era tombar això i que d'alguna manera són els que ara manen. No exactament, després ho acabarem de concretar, però... I total, que anarem a aquest congrés i és que és curiosíssim, perquè n'hi havia una norma en el reglament que deia que si es guanyava a veure com era allò, per dos vots com a màxim, o sigui, per tres vots estava clar, però si es guanyava per dos vots o uno, es tenia que tornar a la votació perquè no era un resultat clar. Significatiu, no? I és molt curiós perquè la vida té aquestes coses. Érem allí 400-500 persones i vam guanyar per dos vots. I, per lo tant, en realitat, segons el reglament, tornava a necessitar-se una altra votació. Això era molt complicat perquè molta gent s'acaben les votacions i tal, i se'n va. Creguem-se que, bueno, ja s'ha fet, el Congrés ja s'ha fet, ja dirà qui ha guanyat, però ja s'ha fet. I en aquest moment tens que començar a cridar per telèfon la gent que està en la carretera per dir-li que torne, que això no està clar. I va ser així, no? A veure, entonces estava de president de la taula del Congrés, estava Sebastià García Mut, que era l'alcalde de Dénia. De Dénia, sí. I també diputat provincial. Sí, també. I entonces li van demanar els dos grups que s'havien presentat que per favor que mantingueren una miqueta el congrés obert, que anàvem a negociar a vos si es podien posar d'acord. Clar, per part de Morera el que negociava era jo i per part d'ells un parell també. El problema, ahí estava Vicent Flor, per exemple, també, en la línia d'ells.
estava gent que ara està en secretaries de les conselleries, estava Puigades, estava... No recordo tots els noms. La candidata era Maria Josepa Ortega? Maria Josepa Ortega, que era diputada, sí. I, bueno, total, que el tema és que allí la discussió, al final de tot, estàvem d'acord en moltes coses, però n'hi ha una cosa que ells no acceptàvem i nosaltres no acceptàvem el que volien ells. Ells volien que la llista... ells acceptaven que el secretari general fora Morera i que el president fora... Porcar. Porcar, exacte. I, bueno, en això estàvem d'acord. Després la resta de l'executiva se la repartirien, però mos ficaven una condició, que en l'executiva no tenien que estar ni Pere Major ni Pepa Xessa. I això era innegociable. Clar, per a nosaltres també era innegociable. No podíem acceptar un veto. És més, ho van dir, anem a negociar tot el que vulgueu, però vetar no... Nosaltres no vetem a ningú, però vosaltres feu el mateix, no té molt de trellat. No té trellat perquè, diguem, eren els líders nostres naturals, clar, si me vetes el líder, no, llevant de Morera, que era el secretari general, però, o que no, es presentava, no era encara, es presentava, però la gent més coneguda i tal no acceptaven que la vetaren. I entonces, després d'un bon rato d'estar discutint i raonant, tenint una conversa i tal, Porcar va dir, mireu, el partit este, conforme està ara, és que encara que es posen d'acord, jo crec que ja està molt complicat. I va tindre el xest de dir, no, jo em retire, no vull ser president, però crec que val més que és que han guanyat per dos vots, que siguin els que dirigeixen el partit i en pau. I va ser a proposta d'ell que es va solucionar el tema així, no? Això són anècdotes tot, que no se coneixen, però que és la realitat. Jo diria que ningú ho conta, això. Clar, és normal. I diguem que el primer repte d'esta nova executiva de Morera era precisament gestionar allò que anava a ser, intentar la nova coalició amb Esquerra Unida. Sí, perquè sí, va ser això i, a més, d'alguna manera, a veure, va eixir bé, segons s'entenga, perquè jo crec que els primers passos han estat perfectes. És allò d'ampliar i aconseguir arribar al Parlament i demés, no? I entonces s'ajuntem, fem una coalició, anem al Parlament i traguem resultat positiu. Crec que traguem, era que crec que eren set diputats que ha repartit. Ells ne treien cinc i nosaltres dos. Nosaltres i Morera, per València, i el que seria president del partit, Panella, sí, és que clar, Panella ix per Castelló. Bueno, el tema és que, estaguent allí, al cap d'uns mesos o un any, no sé, dins d'Esquerra Unida es produeix un problema. I el problema es produeix perquè en l'elecció del representant al Consell, o no sé quin organisme, com es diu, de Televisió Valenciana, hi ha una gent que vol que siga Chambó i Glòria Marcos vol que siga una altra persona que no, jo no la conec i no la recorde. Amadeu Sánchez. Sí, exacte, sí. Ahir, pues, això va començar a la millor per una discussió de noms, però poquet a poquet va la cosa envolutant-se i arriba un moment que n'hi ha una divisió, ja enfronta més personals i que es complica molt, no? I entonces, en un moment determinat, Morera, o sigui, els dos diputats del bloc, de Unitat, i tres persones d'Esquerra Unida, que són Mònica Oltra, Mireia Mollà i una altra persona que ara no recordo tampoc, no, és que no foren tres, se'n passaren dos, Mireia Mollà i Mònica Oltra. Ells tenien cinc. Se quedaren en tres i nosaltres eren quatre. I aleshores, clar, van nomenar síndic del grup a Mònica Oltra. Crec que després, això no tinc seguretat i no m'ha preocupat massa d'averiguar-ho, però crec que després, dins de la mateixa legislatura, van fer a Enric Morera síndic, crec. I, bueno, ahir, clar, en Esquerra Unida ja vam trencar tots els llaços, tots els ponts, i no, ja no va haver manera d'aclarir-se. Clar, això ha sigut l'embrió del que després ha sigut Compromís. O sigui, a partir d'ahir s'acaben les eleccions, s'acaba la legislatura i continua la relació, la coalició continua funcionant, i n'hi ha uns municipals, i en els municipals passa una cosa, i és que dins del nacionalisme que ve des del PNPB i després ha continuat,
sempre ha hagut una capacitat de decisió de les llistes locals per part dels col·lectius locals. O sigui, no, així no ha hagut un manament des de dalt. Així com a les autonòmiques sí que en un congrés o en una assemblea es decideix, i a les generals també, en els locals ho decideix cada col·lectiu, no? I clar, entonces, què passa? Que les municipals es presentem, per una part, gent com a Compromís, per altra part, gent com a Bloc, per altra part, gent que fa coalicions en altres grups que no es diu ni Bloc ni Compromís. I clar, al final traguem un gran resultat de municipals, però no és un nom a soles. També és un tema relativament anecdòtic, perquè a poc això va solucionant-se i al final ja tots es presentem com a Compromís en altres legislatures, no? En altres moments. I diguem que el que veiem és processos molt paral·lels a la creació d'UPB o fins i tot a la creació del Bloc, és a dir... Sí, sempre és el mateix. N'hi ha un fil conductor que podem dir, comença en el PSPB, aquell PSPB sí, que no era sí. PSOE, i que acaba en el Compromís, però i pel mig van confilant-se moltes sí. coses. Clar, n'hi ha una diferència important, tant en el PSPB que se'n va al PSOE, com en el moment actual. Per a mi la diferència important és que no és el mateix confluir o juntar-se en gent que no depèn de ningú, que és gent del país, que en gent que depèn de partits estatals. Aquesta diferència és fonamental. El PSPB, quan va entrar en el PSOE, l'únic que van aconseguir al final de la correguda són llocs de poder, llocs, però no van poder canviar-la ni l'estructura ni les ideologies del PSOE. La prova és que després d'entrar... es va aprovar l'Estatut per un pacte de guerra i Abel Martorell i el PSPB estava dins del PSOE, però donava igual. No, en un partit estatal el que diguen així al país no compta, o compta molt poc. I després, en el tema actual, per a mi el problema n'hi ha un problema, i el problema és que fa 3 o 4 anys, o 2 anys segurament, no sé, es va fer un pacte amb Podemos per anar a les generals. I aquest pacte ha dut repercussió, o sigui, en aquell moment ja va estar molt contestat. És que n'hi ha coses que es pot escriure un llibre. Allí feren un referèndum que, a més, en l'assemblea del Bloc es va aprovar que fos un referèndum vinculant. O sigui, volia dir, el que s'aprova si va a missa, no es pot canviar. Bueno, però es va aprovar que no anàvem en Podemos. Es va aprovar que no anàvem en Podemos. I després, al final, hem anat en Podemos. Que això n'hi ha molta gent dins del Bloc que no està d'acord. Uh-huh. I el problema ara, perquè, a veure, això és cosa a passar, i en un moment determinat pots dir, bueno, va, escolta, deixem-ho estar, anem a veure el futur. Però clar, és que el futur es presenta incert i molt possiblement en la mateixa dinàmica i en la mateixa problemàtica. Per què? Pues perquè quan parlem del tema de les municipals, les autonòmiques, sembla ser que està relativament clar, encara que a les autonòmiques Mònica Oltra diu que, bueno, que ja vendran, que és pronto. I de les generals ni parlem, perquè, clar, si això és pronto, els generals venen després, encara està més lluny. Però n'hi ha una tradició ja, en Mònica, i que és esperar-se a l'última hora i a l'última hora dir, bueno, o ho fem així o jo me'n vaig. Era una circumstància, i és que el pacte que es va fer per fer Compromís implica que si un dels socis no va, pot evitar que Compromís es presente. Per tant, ens trobem en una situació legalment relativament absurda des del meu punt de vista, perquè nosaltres som més de 2/3 parts de la coalició i, sin embargo, fem un referèndum vinculant aprovat per la direcció del Bloc i després te la canvien en un despatx i diuen que no. Tampoc és de veres. Vam fer una assemblea de país i els representants comarcals i tal ja assessorats i ja vam votar que sí. Però és que, des del meu punt de vista, això no és legal, perquè una cosa és un referèndum que està per damunt dels representants i una altra cosa és que després, per canviar el referèndum, l'única manera que hi ha hagut és fer un altre referèndum. Això hauria estat correcte. Però buscar a 50 persones, convèncer-les d'un tema concret, anar a una assemblea i decidir que el referèndum no val, jo crec que no està clar. Uh-huh. Total, n'hi ha molta contestació i en aquests moments s'acaba de crear la corrent Bloc i País. En aquest moment són 200 i escaig militants, esperem créixer, jo estic en ells, i ja veurem què passa. Es va legalitzar fa 15 dies, perquè això està aprovat dins dels estatuts del Bloc, es pot crear i que tot és correcte. I entonces, en el Consell últim que va haver, es va aprovar la legalització. Uh-huh. Diguem que Bloc i País naix com a contestació a aquesta primera coalició amb Podem. Sí, però més que la primera, ja el dic, la primera... A mi, per lo menos, clar, cada un pensarà una cosa, però jo ha sigut una cosa que s'ha fet mal i tal, però bueno, si el futur està clar, doncs està clar, m'aguanta i en pau. El problema és que jo veig que no està clar i molta gent ni veu que està clar ni d'estar d'acord amb el que va passar. O sigui que
I clar, això és la dificultat. De totes maneres, nosaltres no naixquem per a, ni per trencar el bloc ni per anar contra ningú en concret. Naixquem per intentar evitar això, que torni a passar el tema. Mm-hmm. Estem parlant de març de 2017, hi ha hagut unes altres generals en esta vegada, així que la cosa fou més tranquil·la perquè també estava Esquerra Unida i... Sí, sí, sí. Mm-hmm. I ja era un acord més ample, ja no era Compromís Podem. Mm-hmm. I diguem que això, en març de 2017, naix Bloc i País com a instrument, precisament per a intentar... Per a defensar... Podríem dir, salvaguardar la independència. Defensar, entonces, que al final, d'una manera o altra, es va tombar, però creguem que no. Creguem si el referèndum es va guanyar, perquè no. Vull dir, n'hi ha molta gent dins del Bloc que no vol. Per tant, aquesta gent que està representada, té que tindre una veu. Podríem dir que, no? Com a mínim, sí que s'ha aconseguit que recentment, fins i tot crec que és anterior a la creació de la corrent interna, en l'últim, no sé si és congrés, serà congrés, no és un congrés nacional, no, l'últim consell serà. En el darrer consell que es va fer es va aprovar, jo crec que pràcticament per unanimitat, que no ni, que aniríem, sí, a veure, jo crec que el Bloc i País té dos finalitats, bueno, una fonamental, i és canviar la dinàmica, o sigui, canviar la dinàmica, sense tombar res, sense tal, canviar la dinàmica. Ara, si aquesta dinàmica no es canvia i tornem a forçar d'una manera que no creguem que sigui correcta el tema en Podemos, pues, aleshores Bloc i País pot ser Déu sap què, perquè clar, la gent no està disposada a passar per l'aro. No sé, és una situació... O sigui, nosaltres hem creat una ferramenta, com dius tu, que aprofitarà pel que faci falta. Què fa falta no ho sé, ni ho sabem. Va dependre de com es comporta la direcció. Clar, si nosaltres estem disposats a treballar, a col·laborar, a estar actius en positiu, però bueno, volem que la direcció també faci el mateix. De moment esteu contents en la reacció de la direcció, el fet de que, per exemple, sí, és que nosaltres creguem que d'alguna manera el fet de que nasca Bloc i País ja té una influència important, independentment de que vinguin eleccions o no vinguin. Vull dir, en aquest moment la direcció del Bloc jo crec que no té més remei que contemplar que n'hi ha una gent, que en són molts i que serem més, que està vigilant i veient a veure com es fan les coses i que volen que es facin bé i que es tinguin en compte les opinions de les minories, a lo millor, o no tan minories, no ho sé, ja ho veurem. Mm-hmm. Vaig a fer així una pregunta d'aquestes de picar, sí, sí, un poc. Esta corrent interna, a lo millor, naix com per a ser una alternativa a Águeda Micó o simplement el seu paper és este de control més o menys extern? A veure, jo aquestes preguntes te les contestaré a títol personal, perquè clar, no puc parlar per tota la gent ni van comentar això. Nosaltres en aquest moment no volem ser alternativa de res, però nosaltres si s'organitzem i som una força amb relativa suficiència i veiem que les coses no es fan comptant en la nostra opinió, pues el futur està obert. És el que jo penso. O sigui, és que jo mateixa l'opinió que tinc ara puc canviar-la, depèn. Jo crec que en aquest moment nosaltres el que hem de fer és potenciar que influir en la direcció del Bloc, en aquest moment. Però mentre existim nosaltres i la direcció estiga com està, segons el que faig ella, nosaltres reaccionarem d'una manera o altra. Diguem que la situació actual de Compromís, com molt bé has dit, no? el Bloc aportarà un 60% de la militància aproximadament. Sí, sí, com a mínim sí. Després n'hi ha altres dos partits, està el tema també de gent de Compromís que té un encaix, és un altre tema, però també sí, té un encaix que és un altre problema complicat. Que n'hi ha pendent. Nosaltres no hi ha en la corrent, sinó jo crec que dins del Bloc voldríem que això solucionara, perquè creguem que gent de Compromís tindria que estar en la direcció de Compromís. Uh-huh. Entre altres coses, perquè en un moment determinat hem sigut la gent de Compromís i del Bloc, és que li han dit a aquesta gent que no passava res, que no s'apuntaren si no volien, que s'apuntaren a un moviment independent de gent. I ara, quan ja s'ha acabat, ja han passat les eleccions, ja tenim l'estructura a nivell institucional i tal, no pots deixar-los en el carrer. És que aquestes coses no es poden fer així, no? Uh-huh. Una solució podria ser la dissolució de tots els partits i que el Compromís siga una única força? Bueno, això és la proposta del Bloc. La proposta del Bloc és fer el mateix que ha fet sempre el nacionalisme. Passar d'una coalició, treballar junts, ja se coneguem, ja sabem el que podem donar de sí o no, i entonces veure de quina manera podem transformar-ho en un partit polític. Ho han fet en la UPB, ho han fet en el Bloc, i ara nosaltres hem proposat fer això en Iniciativa, però Iniciativa va tindre una assemblea, o no sé com es diu l'organisme d'ells, i van decidir que no, que ells estaven bé. Clar, jo ho comprenc. Si ells en un 30% o un 25% a lo millor de la militància de Compromís tenen
tants càrrecs públics com nosaltres, doncs han arribat a un acord perfecte, i no tinc res que dir contra ells, perquè jo, si estiguera en el cas d'ells, també ho intentaria. També deu ser curiós, no?, més o menys la gent que s'agrupa en Bloc i País, quina relació té amb Iniciativa o institucional o a nivell de militància, vull dir, al cap i a la fi formeu part de la mateixa comissió? A nivell institucional no n'hi ha en aquest moment en Bloc i País molts càrrecs institucionals. I jo ho entenc, és més, jo vaig fer un article, no recordo ara on va ser, que ho dia, que cada un tindria que triar el puesto on podrà ser més eficaç. Si, per exemple, una persona està de secretari comarcal d'una comarca i en aquesta comarca el 10% és de Bloc i País, jo crec que no és bo que ella s'afilia a Bloc i País, perquè ella ha de ser la secretària o el secretari comarcal de tota la comarca. I en el cas d'un alcalde, doncs possiblement també. Tenim algun alcalde, però no massa, però és que no insistim en aquest tema. Creguem que no. Creguem que nosaltres ara tenim que fer militants normals que vulguin comprometre-se a treballar en la línia que he definit un poc i, bueno, i en tot el que anem avançant. Però que no és un tema de dir, bueno, pues agarrem persones concretes que són importants i tal. No, això, en tot cas, si això té que vindre, vindrà cara a un congrés o cara a unes eleccions. No té per què vindre ara. Aleshores, podem dir que de cara al futur no n'hi ha res escrit i que tot pot ser possible. Efectivament, jo crec que tot està per escriure. Tot. I, diguem, així ja un poquet a títol personal, per Andreu Banyuls, el futur ideal del Bloc i de Compromís, quin seria? Home, jo crec que si les coses foren raonables, el fer un partit únic era una bona solució. El tema és que a vegades es produeixen problemes personals i aquests problemes personals poden condicionar el futur polític. Jo recorde, sense donar-li massa importància, perquè no li dóna massa, però realment aquestes coses piquen, no? Recorde unes declaracions de Mònica Oltra afirmant, sense que ningú li preguntara, perquè, clar, una cosa que te pregunta en un moment determinat i tu contestes pues, una cosa i a lo millor... No, sense que ningú li preguntara, o sigui, sabia el que estava dient, que ella no era nacionalista, val? Està en el seu dret de no ser nacionalista, però, clar, com vas a fer un partit... De moment ara ja és estrany que una persona que es declara no nacionalista lidera una coalició on el 60% és nacionalista. Però, en fi, bé, és una coalició i pots arribar a regles del tipus que siga. Però, clar, en un partit, jo no acceptaria que ella fora la lideresa. I jo personalment no ho acceptaria. Perquè per això haguera entrat en el PSOE. Jo estava en la secretaria comarcal de la Safor i haguera tingut un càrrec relativament el que siga, no? Però jo per treballar en política, en puestos així, pues, en qualsevol puesto millor, així és un puesto de sacrifici, no és un puesto de lluir. També podríem parlar, no?, de la relació que ha tingut sempre, fins i tot des de l'època de l'UPB, el nacionalisme i l'ecologisme, perquè també en l'època de l'UPB n'hi havia com, no sé si dir-li friccions o dir-li dos línies, no?, però... A veure, nosaltres, en el nacionalisme, hi ha un moment en què, al principi de tot, quan el PNPB sí, es contemplava, però era encara només una frase, a lo millor, en un programa, no? Però en un moment determinat, quan entra Ernest García va ser una persona que el tema de l'ecologisme se'l tenia, i el tema de l'antimilitarisme, en fi, tota la nova esquerra ell la tenia molt, molt assumida i, en fi, participava moltíssim d'aixes idees. I entonces, indudablement, ell va deixar un pozo d'aixer tema, no? I a partir d'ahir pues, és un tema que sempre l'han contemplat. De fet, en les últimes eleccions que hem anat, no en aquestes últimes, sinó en les dues o tres últimes que hem anat junts, en Gandia mateix en aquest moment, que jo soc de Gandia, a les municipals, moltes vegades hem fet coalicions en vers, en Equo o en vers del País Valencià, en fi, en organitzacions d'aquest tipus. També podríem dir, no, que en l'UPB, ja que parlem d'Ernest García, ell, diguem, arriba un moment que deixa l'UPB precisament per anar-se'n als verds, perquè a lo millor... la línia que l'UPB pren quan comença a ser el Bloc és més, diguem, més nacionalista i menys de Nova Esquerra. No, és possible. Ell, home, evidentment, en el Bloc jo crec que el que prima és el nacionalisme. Ho crec, si no ho creguera, igual no estaria. L'ecologisme el contemplem, però Ernest era una persona en aquest tema molt, molt imbuït d'aquesta idea, o sigui, molt, molt propensa a defensar i a treballar en aquesta línia. Si ell va trobar que en un moment determinat el seu treball era més eficient i estava més ben acompanyat d'altres companys en un grup com el que tu dius, pues troba normal que se'n vagi. O sigui, no. A veure, jo crec que les persones són importants. És important tindre líders carismàtics. Tot això és important. Però jo crec que les idees són més importants que les persones. Sempre ho he cregut. Vull dir, jo, a mi no em sembla mal que Ernest busque on ell pot desenvolupar més les seves idees. Ho troba normalíssim.
podríem dir, no?, que en l'actual executiva hi ha gent que no ha pogut exercir aquestes idees, a lo millor, de... Pues no ho sé, perquè així és que va passar una cosa també curiosa, i clar, ho veus en perspectiva d'anys, no?, i en els anys que tinc jo, a més, i és que quan Enric Morera es fa secretari general, fa ara ja 12 o 13 anys, a lo millor, jo comprenc, i a més ho va fer bé, que rodeixi en part de gent que va estar en contra d'ell en el Congrés on ell va ser secretari general. Però el que ja no comprenc és que aquesta gent siga majoria i que no tinga gent d'ell en l'executiva o gent suficient d'ell en l'executiva. De manera que la meva impressió és de que a poc, al final, ell va guanyar el puesto, però no va guanyar les idees. Clar, això en part ha dut a l'adistanciament que s'ha produït després, en part ha dut això. Bé, estem tocant moltes coses, sí. Però clar, és el que tenen els partits polítics, clar. Que tenen molts fronts oberts. Sí, sí, sí. Si vol, Andreu, ara sí que sí, una desiderata per al futur, un missatge clar. 2019, com veu vostè el bloc i com veu Compromís? Que és la mateixa pregunta que li farem a Agueda Micó, com va fer. Home, el 2019... Entonces, que són les autonòmiques? Sí, són les autonòmiques primer, les generals van després. Jo crec que ahir Compromís es deu presentar a soles. A soles no vol dir a soles del tot, pot buscar grups que n'hi ha, en col·lectius menuts que poden acompanyar, però jo crec que pensar ahir en Podemos crec que és una locura. Perquè és el que el dic, a lo millor poden aconseguir més llocs. No dic que no i ho dubte molt, però... I dic que ho dubte molt perquè en les últimes eleccions generals ja se va baixar. La primera vegada van tindre un cert èxit, era una novetat i tal i qual. I la segona van perdre 70.000 vots. I això vol dir alguna cosa. Cada un que ho miri conforme vulgui, però això vol dir alguna cosa. Però jo crec que ara el Compromís, quan es va presentar a soles a unes autonòmiques, ja va traure. No va necessitar a ningú per així. O sigui, ja no estem parlant de dir, bueno, és que si no t'ajuntes en algú no arribes al 5% i no passes, no? Ara es tracta de tindre'n 7 o 8. Donarà igual 7 que 8, no és que dona igual, és que si en dones lloc a un altre grup, tu t'ho has de partir, no, tots no van a ser per tu, per tant, potser no traus més vots que anant a soles. I jo crec que en aquest moment, el País Valencià, Compromís és molt més fort que Podemos, jo ho crec sincerament, potser estic equivocat, però crec que sí. Té més estructura territorial, està tot el país ple de gent de Compromís, i jo crec que l'únic que fem, coaligamos en Podemos i donar-li un percentatge molt elevat de despeses de representació, és crear un partit que al final serà enemic nostre, perquè és un partit estatal. I clar, tu em dius, com ho veus allà en Dàneu? És que jo no miro allà en Dàneu. A veure, jo ja no tinc temps de mirar molt més lluny. Però jo tota la vida que m'he dedicat a la política m'he mirat sempre 15 o 20 anys més avant, perquè no podies pensar en 4 anys. Era una locura. Era anar a la desesperació. Jo no m'ha desesperat mai, fa 40 anys que estic. I ara estava quasi retirat fins que s'ha produït el lío de Podemos i m'ha tingut que tornar a incorporar. I jo crec que el nacionalisme té l'obligació de pensar més lluny. Està clar que hi ha que intentar, per tot, i això sí que és precís, estar en les institucions. Però el que siguem 4 o siguem 5, això no va canviar les coses. El que va canviar les coses és el programa, la forma de treballar, la forma d'actuar, la serietat, el que la gent mos percebisca com el seu partit, com el partit del País Valencià. I això pot perdre's segons en qui anem. Uh-huh. Molt bé, Andreu, ara sí que sí, sense acabar el temps. En aquestes reflexions deixem l'entrevista. Un plaer tindre-la així. Moltíssimes gràcies. A vosaltres per cridar. Molt bé. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.